Hola, sóc la Judit i sóc la coordinadora acadèmica de la Fundació BCN Alip. Avui us volem parlar d'uns llibres que ens han donat de les publicacions de Badia de Montserrat, que són aquests, el A1, A1 i A2. Ens han donat aquests llibres perquè els estudiants de la Fundació que no es poden permetre pagar un llibre puguin tenir aquest material durant els seus cursos. Llavors els farem servir com a material de préstec a l'escola. Ens agraden molt aquests llibres perquè tenen un format molt actual, inclouen un estil semblant al de xarxes socials, per exemple. També perquè les persones que apareixen al llibre són de diversos orígens i això també ens agrada perquè així els alumnes es poden sentir identificats. Pel que fa a la part més acadèmica, és un llibre que a cada unitat té un petit resum gramatical i uns exercicis de repàs i això també creiem que és molt adient pel curs. Un aspecte molt positiu d'aquest llibre és que inclou els nivells A1 i A2 i això és molt còmode pels estudiants perquè així en un mateix manual tenen els dos nivells bàsics del català per poder repassar i poder anar avançant en el català utilitzant un únic material. I bé, volem donar les gràcies a les publicacions de Badia de Montserrat per aquesta donació perquè gràcies a això els estudiants que no poden permetre's pagar un llibre podran tenir material per treballar amb més facilitat a l'escola. I per més continguts, segueix-nos!